Algú es pot preguntar què fa el Consell Comarcal del Berguedà? El Consell Comarcal del Berguedà gestiona 27 línies que transporten 384 escolars. El Consell Comarcal atén més de 1.000 usuaris mensualment. El Consell dona suport als ajuntaments i a les persones. Gestionem menjadors escolars i 330 famílies es beneficien de les beques. Donem suport directe a 696 persones a domicili. Treballem per millorar l'atenció de les persones. Gestionem la recollida de 19.000 tones de residus anuals i l'abocador comarcal. Cada habitant genera en un any 490 quilos de residus. Consell Comarcal del Berguedà, satisfets de ser presents en el teu dia a dia.